Hola, soc Carles, Neus, Àlex i Sara i Nil. Anem a presentar-vos el Radio Campus. Anem a fer uns jocs i anem a recomanar-vos unes cançons. Hola, soc Neus. Anem a posar uns sonidos d'uns instruments i teniu que adivinar quins sons. Esteu preparats? Sí. Un tabal, una caixa. Aplauso, Juan. Una guitarra elèctrica. Un triangle. Hola, soc Àlex i vos vinc a recomanar un concert de Dani Martí, que serà el pròxim 11 d'octubre. Este no serà un no normal, perquè serà l'últim concert en el que Dani cantarà cançons del Canto del Loco. Hola, soc Nil i vos recomano música de Michael Jackson. I per a finalitzar, anem a fer una activitat sorpresa. Anem a cridar a David i a veure què mos diu. Dígame. Hola? ¿Cómo? Hola, David. Hola, ¿qué tal? Estàs en el Radio Campus, Ah, vale, perdona, Xavi, tío. en directe. En directo, I vale. tens un minut per parlar. Conta'mos algo. Això és de veres. Sí. Tinc un minut per parlar. De què vols que parle? De l'oratge, de les pedres del Xistes. parque, dels garrofes, dels melons, de les tomates... De xistes. De qui? Xistes. Xistes? Sí. Però xistes molt a pressa. Això eren dos mosques i es queden a fosques. Això eren dos moneguillos i es queden en calzoncillos. Això eren dos mosques, s'apaga la llum i es queden a fosques. Això eren dos moneguillos, s'apaga la llum i es queden en calzoncillos. A veure, què més? 2 més 2 són 4. Ai, no, 2 més 2 són 3. M'ha enganyat, ho tornaré a comptar. Això eren 2 i es acaba el primer. I el del mig diu, sí, menys mal, sempre en caia jo. A veure, què més xistes? De xistes no sé, però vos puc donar una receta de cuina, també. Melón con jamón. Melón con jamón, agarres el melón, el talles per la mitad, el fas a rodanxetes, després t'embala la pata, talles també a rodanxetes i ho mescles en un palillet, en la rodanxeta del melón, en la melonceta del jamón, i ahí tens melón con jamón. Després, com fer pasta també, fer pasta en menjar d'estudiant, agarres un litro d'aigua, el bollisses, claves la pasta, David, la deixes ahí... Dime? moltes gràcies, ja ha passat el minut. Adéu. Au. Sara. Adeu. I fins així el nostre programa d'avui. Adeu.